L'actualització de Conselleria ha registrat el brot detectat a Morella amb 10 casos positius de coronavirus confirmats. A més, amb el positiu de l'escola infantil s'han realitzat proves a tots els xiquets de l'aula on ha eixit un nou positiu. A la localitat de Forcall de moment es compta amb 4 casos actius i a Cintorres s'estan realitzant proves a contactes directes d'un positiu. En les darreres setmanes, la Generalitat ha reparat i reasfaltat uns 2,6 quilòmetres del vial que uneix el municipi de Vallibona amb el de Rosell, una via que es trobava en molt mal estat i que és de vital importància per a no deixar incomunicat el poble en casos de fortes nevades. La producció de l'ametlla està quasi abandonada a la comarca dels Ports, ja que requereixen molts cuidats durant tot l'any i perquè no es pot competir amb grans productors. Tot i això, un grup de veïns de Villores han recuperat aquesta pràctica per aprofitar aquest fruit sec i donar-li un valor afegit al mercat. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dimecres 21 d'octubre. Comencem! La Conselleria de Sanitat en la seva última actualització registrava el brot d'origen social detectat a Morella amb 10 casos confirmats de coronavirus. En aquests moments les autoritats sanitàries encara estan realitzant proves PCR a possibles contactes. A més, també s'han realitzat proves als xiquets de l'aula tancada de l'escola infantil on ha eixit un positiu. Per la seva banda, Forcall hi ha 4 casos actius i Cintorres està realitzant proves a contactes d'un positiu. La Conselleria de Sanitat ha informat de que el brot de coronavirus detectat a Morella aquest cap de setmana compta amb almenys ja 10 contagiats. Aquesta xifra oficial previsiblement augmentarà en les pròximes hores i dies. A més, es continuen fent proves PCR a tots els contactes directes dels positius per a intentar donar-lo per controlat quan abans i no continuï expandint-se per la població. A Forcall també s'han detectat diversos casos, tot i que de moment no es considera com un brot. Des de l'Ajuntament informen que a dia d'avui hi ha almenys 4 persones que han donat positiu i Sanitat continua realitzant proves. A més, alguns d'aquests contagiats resideixen al poble i altres estan fora de la localitat. En la mateixa situació es troben a Cintorres, on el consistori assegura que hi ha un positiu i els seus contactes directes han donat negatiu a les proves realitzades. Tot i això, es segueixen fent PCR per a descartar qualsevol contagi més. Aquests contagis d'origen social de Morella i Cintorres també han afectat directament a diversos alumnes de l'IES Els Ports. A data d'aquest dimecres, els responsables del centre informen de que s'han detectat 2 positius i hi ha diversos estudiants confinats de diverses classes. Aquests contagis, per ara, s'han produït tots fora de l'àmbit educatiu del centre, pel que per ara no s'ha tingut que clausurar cap aula i es continua la docència amb precaució però amb normalitat. A l'escola infantil de Morella, una de les classes segueix tancada amb els positius d'un mestre i d'un dels 7 xiquets als quals se'ls va realitzar la prova PCR. L'altra mestra a la que se li va fer la prova també ha donat negatiu. A més, l'Ajuntament de Morella decideix avui en Junta de Govern les sancions per saltar-se algunes prohibicions del coronavirus, com per exemple beure en la via pública. Lamentablement, i són fets puntuals, però s'han produït en els darrers mesos pues, alguns fets que, com dic, són puntuals, però són lamentables i hem de perseguir i sobretot eliminar des de la conscienciació social, pues, és el fet de que se produïsquen pues, consum d'alcohol en la via pública a llocs evidentment no autoritats, que s'organitzen, per dir-ho d'alguna manera, no festes, no? Com està ocorrint en altres llocs, i al respecte pues, bueno, cal informar que en les passades setmanes per part de la Guàrdia Civil i Subdelegació del Govern se'ns han remitit un total de 14 denúncies a l'Ajuntament i tal com marca la normativa pues, és l'Ajuntament qui té el règim sancionador d'aquest tipus de denúncies. I al respecte, pues, evidentment, avui en la Junta de Govern local que celebrarem pues, seran aprovades aquestes sancions. Com dic, són fets puntuals, són fets que tenim que lamentar i, evidentment, pues, n'hi ha que sancionar, com ens diu la normativa. Sempre la sanció, i així no us ho hem explicat, ha de ser l'últim recurs, però crec que pues, bueno, hem de complir en les nostres responsabilitats com a Ajuntament. Al conjunt del País Valencià, les xifres també segueixen augmentant i algunes dades comencen a preocupar fins al punt de plantejar-se, també des del Consell, alguna fórmula similar al toque de queda del qual tant es parla.
Així, en les últimes hores s'han detectat 1.318 nous casos, 125 a Castelló. D'aquesta manera, en aquests moments hi ha actius 6.723 casos, la qual cosa suposa un 11,06 del total de positius. La xifra que més preocupa és la de les hospitalitzacions, ja que en els hospitals valencians tenen actualment 717 persones ingressades i el fet és que en són 52 més de les que informaven ahir. A la província de Castelló continuen amb 60 en planta, els mateixos que ahir, i 11 en UCI, un més que ahir, però 5 més que el divendres. En la passada jornada es van registrar 5 defuncions causades per la Covid-19. En aquesta jornada s'han registrat 31 nous brots a tot el País Valencià, dels quals el de Morella és el tercer més gran. Tot i que el diumenge passat els comerciants del mercat van tornar les seves paradetes al carrer dels Porxes, la situació d'aquests últims dies del coronavirus i l'afluència de gent per aquests carrers han obligat a traslladar aquest nou espai a la seva ubicació anterior, al Pla dels Estudis. En el tema del mercat, de la plaça, tant el del dijous com el del diumenge, cal explicar que bueno, des de l'Ajuntament, al igual que evidentment doncs els comerciants i també com molts havien fet saber molts de veïns, evidentment des de l'Ajuntament som els primers que volem que el mercat pugui estar establert al seu lloc històric i al seu lloc habitual, com és la plaça, com és el carrer Blas de Lau. Per això el passat de diumenge, com ja vam explicar, doncs, bueno, se va fer un trasllat a la plaça, però malauradament doncs, hem d'informar que el diumenge també, doncs, acompanyats per en este cas per els tècnics de salut pública, en la revisió periòdica que fan al mercat, doncs, se va veure que no és el lloc adequat en aquests moments de pandèmia. I per tant, doncs, bueno, hem de ser conscients, no?, que aquesta pandèmia ens està afectant en el dia a dia de moltes coses i una d'elles, pues, malauradament, també és en el mercat. Hem de pensar que el nostre mercat és un mercat peculiar, està ubicat en una zona on el travessa una via pública i, per tant, pues, bueno, atenent el decret i tot i que el diumenge pues, bueno, vam prendre diverses mesures, pues, des de Salut Pública ens han indicat que cal que tornem a la ubicació que estava anteriorment i, per tant, pues, bueno, malauradament, fins que no canvi aquesta situació, pues, tindrem que anar al Pla dels Estudis. Són efectes que té aquesta pandèmia, però també jo vull reiterar, com dir al principi, que els primers interessats, al igual que els comerciants, al igual que molts de veïns i veïnes de Morella, som l'Ajuntament, pues, bueno, de que pugui estar a la plaça, però que malauradament, com dic, pues, atenent també a les indicacions de salut pública, pues, hasta que no acabe tota aquesta pandèmia, pues, tindrà que continuar el Pla dels Estudis. El municipi de Vallibona ha pogut millorar 2,6 quilòmetres del camí rural que uneix la localitat amb Rosell, un vial que es trobava en molt mal estat i que era de vital importància en casos de fortes nevades per no deixar incomunicat el poble. Vallibona ha millorat un dels seus accessos asfaltats. Així, en les darreres setmanes, la Generalitat ha reparat i reasfaltat uns 2,6 quilòmetres del vial que uneix la localitat amb Rosell. Aquest camí rural estava en molt mal estat i és de vital importància per a no deixar incomunicat el poble en casos de fortes nevades on l'eixida cap al port de Querol queda completament bloquejada i és complicada de netejar. Vallibona té una segona eixida que va a la zona de costa, que és el camí rural asfaltat de Vallibona a Rosell, un camí molt llarg de titularitat municipal de 26 quilòmetres que ens dona una altra eixida a part de la nostra carretera de cara al port de Querol, que seria la carretera principal de Vallibona, però és cert que el camí rural asfaltat de Rosell és una bona eixida que va al sud de Tarragona i al nord de Castelló, sobretot en cas de nevades, que el Pla de Santa Àgueda, com sabeu, és una zona dificultosa en cas de neu. I al ser una carretera tan llarga, doncs, hi havia una zona, la zona més baixa del terme de Vallibona, ja contra el terme de Rosell, que estava en molt mal estat, estava fatal, un col·loge molt important, i se li va demanar a la Conselleria d'Agricultura, ja fa temps en aquest cas, que intervinguera, perquè consideraven que Vallibona necessitava tindre en condicions i s'eixida. I ara s'ha vingut, fa molt poc, fa una setmana, se van acabar el reasfaltat d'un tram de 2,6 quilòmetres de la part que estava en pitjors condicions, contra el terme de Rosell, dins del terme de Vallibona, però a la part baixa del nostre terme. Aquesta actuació comptava amb un pressupost de 99.000 euros finançats per la Conselleria d'Agricultura i l'Ajuntament demana que s'actuï ja en un altre tram també en males condicions.
Tenia un pressupost de 91.000 euros que ha assumit íntegrament la Conselleria d'Agricultura. És cert que ens queda un altre tram en males condicions d'uns 2 quilòmetres, que seria a continuació d'este, de cara a l'ermita de Sant Domingo i al Mas dels Corrals, que encara està en molt males condicions, i continuem demanant a la Conselleria d'Agricultura que intervingui en aquest tram, perquè en això hi ha el camí rural asfaltat, perquè no és carretera, quedaria en unes condicions de trànsit ja correctes. Aquest camí rural, que compta amb diversos llocs per observar el paisatge, un d'ells amb el poble com a protagonista, és molt útil per accedir des del sud de Tarragona i per donar eixida durant les nevades, encara que l'opció principal dels vallibonencs és... Principalment sempre és la carretera que ens porta al port de Querol, a la Nacional 232, i des d'ahir ja te desplaces o cap a l'interior o cap a la costa, però també és cert que la gent que acudís al poble des del sud de Tarragona principalment, i alguns també des del nord de Castelló, utilitzen aquesta carretera. I com te dia, és una carretera que en alguns moments ens ha solucionat o ens ha permès que Vallibona estiguera comunicat en cas de nevades. És una altra segona eixida cap a la costa que entenem que deu d'estar en condicions i que sempre hem demanat de Vallibona que se mantingui en condicions i que continuïn les administracions intervenint i invertint en aquesta zona. Ja t'he dit que és de titularitat municipal, com moltes altres carreteres, camins rurals de la comarca, però que realment, més que camins rurals, acaben sent carreteres, i que és molt difícil que des d'un ajuntament com el de Vallibona es pugui assumir el manteniment de 26 quilòmetres, que és el que té aquesta carretera. Palomo creu que si es repara aquest vial completament podria ser una alternativa raonable per la carretera principal del poble que el comunica amb el port de Querol. I està clar que si una carretera està en més bones condicions és més utilitzada. És cert que com està bastara i com està encara un tram d'uns 2 quilòmetres, pues no fa fàcil la circulació i, per tant, no és la primera opció. Entenem que si aquesta camí rural estiguera en més bones condicions, pues seria una bona alternativa en algunes ocasions a la CVS11, que és la que ens unís al port de Querol, que entenem que sempre serà la carretera principal de Vallibona, però sempre és bo tindre aquesta segona opció en bones condicions. Amb aquesta actuació, que ha d'estar seguida per una altra similar envergadura i el manteniment constant del camí rural, Vallibona ja es troba un poc menys allunyada de la resta del món. En el dia d'avui es pavimentarà la CB120 des de la connexió amb la CB121 des del costat de la Mata de l'encreuament de Mirambell fins al Mas de Torrelafruta. En el dia de demà, dijous, es pavimentarà la CB120 des del Mas de Torrelafruta fins a la variant de la Cuba. Així romandrà tancat des de les 8 del matí fins a les 7 de la vesprada. L'itinerari alternatiu senyalitzat serà per la CB122 de Todolella o Locau del Rei. La CB121 de Mirambell fins a Bordón estarà oberta al tràfic, però la mobilitat per la CB120 sentit la Mata estarà tallat. Per altra banda, la CB127 d'accés a la Cuba està oberta al tràfic, però la mobilitat per a la CB120 sentit Olocau del Rei estarà tallat. La producció de l'ametlla està quasi abandonada a la comarca dels Ports pels grans cuidats que requereixen i perquè no es pot competir amb els grans productors. Ara, un grup de veïns de Villores ha recuperat la pràctica de batollar els ametllers per tal d'aprofitar el fruit i donar-li un valor afegit al mercat. Un grup de veïns de Villores ha recuperat la pràctica de batollar els ametllers de la localitat per tal d'aprofitar aquest fruit tan conegut. L'objectiu és recuperar una activitat econòmica que s'ha perdut al terme i a la comarca. Aquest és un procés laboriós, ja que només es pot realitzar manualment arbre per arbre. Els batolladors fan caure les ametllers i les repleguen amb sacs. Batollar és el procés, que és el nom que rep el procés de fer caure les ametllers de l'arbre. Jo ho faig com se fa, crec, des de fa més de 100 anys que hi ha ametllers a aquest poble, que és el mode tradicional, solo fent servir una vara de fusta i res més. Baixar a l'època correcta, que és ara a principis d'octubre, fins a finals d'octubre, que és l'època de recollida, i durant aquest temps tens que anar ameler per ameler, batollant com has vist antes, ficant la tela, repretant, i portant-lo després a la fase 2, que li dic jo, que és portar-lo a la desclafolladora. La feina no acaba amb la batollada, ja que després d'ametlla s'han de sotmetre a la desclafolladora i a un assecat al sol abans de poder menjar-la. Ahí sí que fem servir una miqueta d'avance tecnològic de fa 32 anys, tecnologia de 32 anys, i es consisteix en una màquina que després ho veureu,
que té uns eixes que van voltant i el que fan és despendre la primera capa de la mela, que és de color verdós, perquè se quedó la mela en closca, que és com més habitualment la tenim reconeguda. Fase 3. Fase 3, que passa primer per un procés de secat. L'has de deixar uns dies que eixa mela que acabes d'esclafollar de la part verda estigui uns dies al sol, i a partir d'ahir ja se pot o trencar, com se diu, trencar la closca, o emmagatzemar-la, perquè el procés de conservació d'una mela és bastant elevat. Entre 2 anys perfectament te pot aguantar una mela en closca. Els veïns de Villores han aportat els seus camps perquè es puguen aprofitar els ametllers que tenen, ja que la majoria d'ells estaven abandonats i no es treia cap benefici d'ells. Temos els han cedit els propietaris, alguns dels propietaris que tenien els camps des de fa diversos anys en amelers i els tenien oblidats perquè suposen un cost pel propietari moltes vegades. I al final hem aconseguit que ens es deixaran, nosaltres teníem il·lusió en aprendre com funciona això i creem en que la melé és el fruit d'esta terra, tot i que se mogele cada 4 anys i pot ser complicat, bueno, però és el fruit, porta aquí molts anys i això vol dir que està molt arraigat a esta terra, per tant ha de funcionar. La mel ja està abandonada a la comarca dels Ports perquè no es pot competir amb els grans productors. Els veïns que ara estan intentant reviure aquesta activitat pensen donar-li valor afegit al producte per tal de trobar un lloc al mercat. Espanya és el segon país exportador del món d'amel. I el País Valencià, la Comunitat Valenciana, crec que és la primera regió d'Espanya productora d'ameles. Nosaltres som un poble d'un quilòmetre quadrat. Ni posant amelers a 1 metre cada un en tot el poble podrien competir en una indústria tan potent. Entonces, l'única, i tot i que són germans i estan així al costat, l'única via que veiem per poder sobreviure és no quedar-nos simplement en vendre la mela una vegada està en la closca, sinó fer un pas més enllà, incrementar un procés més, que és el que has vist al final. Podria ser és trencar-la i vendre-la trencada. Si un fase 4 seria un últim procés, que seria treballar eixa mela, eixe clafoll de mela, elaborar-lo. És ahí on creiem que per ahí podem tenir un futur, que és vendre la mela transformada pues, en carrapinyada, en carquinyoli, en guirlatge, en mela en curri, mela en xiles, no sé, mela en xocolates, mela en... Amela, sempre amela, molta amela. Un altre dels problemes que es troben els petits productors és que l'ametller requereix molts cuidats durant la resta de l'any per oferir producte només durant unes poques setmanes. Per lo vist és un dels factors que fa que molts productors d'ameles s'hi plantegen tallar els arbres, perquè no els donen la rentabilitat. Vegem, si cada any no pots recollir ameles, però sí que cada any has de fer un treball en l'arbre, l'has de podar i has de tallar els xupons. Els xupons és com el futbol, és un senyor, és uno que està tot el dia, per comptes de la pilota, és l'aigua, i se queda l'aigua. Claro, n'hi ha xupons com Ronaldo que els pots deixar, això també passa en els arbres, però ha de ser un Ronaldo, la majoria és xupons fora, al banquillo, els has de tallar. Llavors això dona molta faena també, perquè cada any neixen molts xupons i després poda, i això s'ha de fer cada any, tingues o no tingues ameles. Això és el procés... de conservació i de manteniment complicat, perquè és manual i has de dedicar-li moltes hores. Si tu imputes, si un productor impute hores a la venda de la mela estaria a preu de trufa. A la comarca dels Ports hi ha un gran nombre d'ametllers, records d'una època en la qual aquesta era una activitat rentable per als veïns. Ara apenes queden productors i la gran majoria d'arbres estan abandonats. Recuperar-los perquè tornen a donar ametlles bones suposa un treball que pot durar anys. Estem vivint en un dels bancals que ens han cedit per a l'explotació, que bueno, ja ens havien avisat que no sabien ben bé identificar quins tenien amb la marca i quins no, i que el procés a partir d'ahir és batollar-ho tot, donar-ho per perdut la producció, treballar este hivern la poda i tallar els xupons i esperar la primavera l'any que ve a... Aquesta producció seria la primera, entonces, després empeltar també és un treball molt, molt, molt difícil de fer. No tot el món sap empeltar un arbre, que és per convertir la mela amarga, transformar-la en la mela que ens mengem, la comestible, perquè d'arrel els amelers tots són amargs. Entonces, l'ameler al natural tu no el pots fer créixer perquè bueno, te menjaràs ameles amargues sol, entonces l'has d'empeltar.
A Villores, a poc van recuperant els ametllers perquè tornen a donar ametlles comestibles i poder recuperar un sector productiu i de negoci. El paper de la dona en l'escriptura ha estat invisibilitzat durant molts anys. És per això que actes com Escriptores d'Ací, organitzat per l'Ajuntament de Vilafranca i la Mancomunitat Comarcal dels Ports per commemorar el Dia Mundial de les Escriptores, serveixen per a donar-les a conèixer. La Sala Carles Pons de la Casa de la Cultura a Vilafranca ha albergat una acció cultural amb el títol Escriptores d'Ací per celebrar el Dia Mundial de les Escriptores. Una acció promoguda per les àrees de Cultura i Igualtat de l'Ajuntament de Vilafranca i amb la participació també de la Mancomunitat Comarcal Els Ports. L'acte comptava amb una tertúlia amb diferents participants i també amb la projecció de vídeos amb altres escriptores o aficionades a l'escriptura que no van poder estar presents físicament a Vilafranca. El Dia de les Escriptores es celebra el primer dilluns més proper al 15 d'octubre, però com va ser festiu es celebra avui de 9 d'octubre i es tracta de una commemoració que es fa des de fa poquet, des de 2017, i tracta de recordar tot el llegat de les escriptores, també de visibilitzar tot el treball de les dones en l'àmbit de la literatura i de seguir combatint les discriminacions al llarg de la història que han patit les dones, no, en aquest camp. Per tant, Escriptores d'Ací és una acció que el que volem és això, no, commemorar aquest dia i contribuir a posar el nostre granet d'arena, no, des de les àrees de cultura i d'igualtat de l'Ajuntament i les diferents dones d'ací de Vilafranca i de la comarca. Hem volgut posar el nostre granet d'arena per poder ficar sobre de relleu tot el que passa, que sí que millora moltíssim, però encara queda molt de treball per fer. I aquesta tertulieta, per dir-ho d'alguna manera, aquesta acció tracta de aquestes dones que van a participar, com poden ser de manera virtual i de manera presencial, ara us contaré qui seran, pues es tracta de que ens conten les seues experiències, tant en l'àmbit d'afició com de l'àmbit professional, no cal que siga sempre professional, com a hobby. Presencialment es comptava amb Rosario Milian, professora jubilada i membre del Club de Lectura de Vilafranca, Bàrbara Montfort, professora a l'IES Benassal, i Maria Atena, mestra a l'Escola Infantil de Vilafranca i aficionada a l'escriptura, així com l'estudiant Laia Atena. En vídeos participaven també Violeta Atena, Ruth Sancho, Sara Gargallo i la cintorrana Maria Gràcia Rovira, guanyadora del Premi Literari de Narrativa de Dones 2020. Una de les participants a la tertúlia organitzada a l'acte Escriptores d'Ací ha estat la professora jubilada Rosario Milian. La vilafranquina incidia en el fet que moltes grans escriptores al llarg de la història han estat invisibilitzades i fins i tot han signat la seva obra amb pseudònims masculins. Jo no me considero escriptora, perquè les meues intervencions al llarg de la meva vida han estat molt puntuals, bé quan he fet la revista de l'institut, bé quan he fet participar els alumnes en algun concurs literari i també ho feia jo per animar-los, però que escriptora, vull fer sense que no em considero. Ara, ens ha convidat Erika a fer este debat i fer una mica de moderadores i me pareix molt interessant perquè les dones pues, sempre hem quedat en un segon pla i si ens detenim una mica a veure la història de la literatura, pues, hi ha grans dones que han estat completament invisibilitzades. El techo de cristal que es diu, no? Han hagut d'escriure en pseudònims masculins per poder publicar la seva obra o inclús, com diu Virginia Woolf, molts llibres anònims que estan signats de manera anònima, creu ella que la majoria d'autors són dones. I hi ha escriptores famoses que han tingut que estar darrere sempre del nom d'un home. La professora també insistia en la importància de la lectura per als joves i de la transcendència de llegir obres escrites per dones. Milian reflexionava al voltant dels canvis que s'estan produint en la societat. És que dins dels clàssics han hagut molt poquetes dones i les poquetes que han hagut, ja ho he dit abans, com per exemple en Espanya, la Cecília Boldefaber, que havia de signar en un home, i moltes més. No? És important que llisquen, però en aquest cas se tracta també de llegir textos que hagin escrit dones. Com es fa això? Pues fent-los participar als alumnes de que la dona
no únicament s'ha de cenyir a les labors que la societat sempre li ha assignat, que són les labors de la llar, i afortunadament avui cada dia això passa menys i se'ls ha de fer veure als alumnes que són importantíssimes les dones per a donar la seva visió de la vida, perquè sempre tenim la visió de la vida dels homes. Els homes han estat molt acostumats a parlar de les dones, però sempre baix el seu punt de vista. I és important que els alumnes i les alumnes, sobretot les alumnes, puguem veure que també les dones tenen coses a dir i són importants dins de la societat, perquè servisca de reflexe per a elles, que elles també seran personatges importants dins de la història que estan vivint. Actes com Escriptores d'ací serveixen per donar a conèixer el paper de les dones en àmbits culturals com el de l'escriptura, que durant molts i molts anys han comptat amb molt poca visibilitat i es pretén que això canvie de manera definitiva per al futur. De seguida tornem amb l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sol. Este dimarts, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 15,5 graus i mínima de 12 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 14,5 graus i una mínima la matinada de dimarts a dimecres de 10,5 graus. A Cinctorres la temperatura màxima marcava 16 graus i la mínima s'ha quedat en 12,5. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 20 graus i una mínima esta matinada de 13,5 graus. A Portell, temperatura màxima de 16 graus i mínima d'11,5. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 13,5 graus i una mínima de 9,5. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 21 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 13,5 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 19 graus i mínima de 12. A Olocau del Rei, temperatura màxima de 16,5 graus i mínima d'11,5. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 12 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 10 graus. Per dijous s'anuncia un dia gris i amb pluja, que podria arribar en qualsevol moment del dia. Vents fluixos o moderats de component sud i temperatures que baixen de forma destacada en quant a les màximes respecte a dimecres. Per divendres s'espera canvi de vents a certs, núvols i sol, però sense recuperació tèrmica.